Coneixes Mont-roig del Camp? Has visitat mai els seus llocs més bonics i especials i palejat per els seus carrers costeruts? Mont-roig del Camp és un poble del Baix Camp, situat entre la mar i la muntanya, entre conreus d'olivers i platges d'arena fina, entre portals vells, roques vermelles que desafien del vent i la pluja. Apareix als llibres d'història per primer cop el 23 de gener de 1118. La vila de Mont-roig té uns 900 anys d'història. Una història que queda visible en els seus carrers i edificis del casc antic, en els seus monuments que dibuixen la muralla, en les antigues portes del poble, en el campanar o en l'església vella. Aquest podcast que hem preparat els nens de cicle mitjà de l'Escola Mare de Déu de la Roca serà un recull en forma d'episodi de tots els llocs del nostre poble que ensenyaríem a un turista. Ens acompanyeu? En el podcast d'avui parlarem de l'església de Sant Miquel. Havíeu sentit mai que a Mont-roig del Camp tenim la catedral del Baix Camp? Doncs sí! L'església de Sant Miquel és coneguda popularment com la catedral del Baix Camp perquè és l'església més gran de tota la comarca. Ni a Reus, ni a Riudoms, ni a Cambrils. Hi ha cap església més gran que la nostra. Es va construir damunt de l'antic castell medieval que hi havia al segle XII. Per a construir-la es van enderrocar 24 cases. Es va començar a construir el 1801. La primera pedra que hi van posar contenia una moneda de plata i un pergamí dins d'una ampolla de vidre. Les obres van durar molts anys perquè van passar diferents episodis de falta de diners, guerres i l'any 1947 es va inaugurar l'actual altar major. A la façana principal hi anaven dos campanars de torre que no es van acabar de construir. Les pedres que haurien servit per construir-les es troben al voltant del Peiró. És una església que no estava acabada perquè no tenia campanar. Si voleu continuar sabent coses de Mont-roig, estigueu atents al segon episodi.